El projecte es configura en una amplia zona de negocis formada per dos edificis d'oficines, una part hotel i un garatge, tots tres envoltats de jardins, zones de passeig i de descans. Els edificis tindran a més elements vius. La coberta d'un d'ells serà un jardí, mentre que la de l'altre estarà coberta de plaques solars que proporcionen energia a tot el complexe. Aquest nou concepte d'arquitectura sostenible és una de les prioritats en la política del Grup Habitat. Nos dimos cuenta que impacto directo ninguno, que no estamos haciendo de este edificio, digamos, el monumento a la ecosostenibilidad, muy al contrario, que estamos de alguna manera poniendo en el mercado unas oficinas muy funcionales y muy estándar, pero eso sí, con unas características ecosostenibles que han sido extraordinariamente bien aceptadas por el mercado. El projecte té una superfície total de 26.000 metres quadrats i es troba emplaçat a l'antiga fàbrica de la Unió Metal·lúrgica, de la que conservarà la façana. El Grup Habitat ha destinat prop de 60 milions d'euros en aquest projecte, que està previst finalitzar el primer semestre de 2007.